Bé, bona tarda a tothom, gràcies per la seva assistència. Avui proseguim en el marc del cicle Clàssics del Pensament Modern, que ha posat en marxa el Cercle d'Economia i que els haig de dir que és una iniciativa que jo com a president, la primera vegada que me la van presentar, que me la van plantejar, vaig tenir uns certs dubtes, no? Vaig pensar, no sé quina resposta tindrà dels socis del cercle un cicle d'aquestes característiques, quan tenim els problemes que tenim, quotidians, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista polític, i per tant fer tot un seguit de reflexions sobre els clàssics del pensament modern, doncs no deixava de ser un risc. Haig de dir que la decisió que finalment es va prendre, que és tirar endavant aquest cicle, ha estat un èxit, com ho mostra aquesta sala. La resposta dels socis del cercle ha estat molt positiva, estic segur que ho seguirà sent, i jo crec que respon a una realitat, no? I és que en aquests moments d'incertesa, de turbulència, qualsevol cosa que ens permeti a tots plegats tenir llum sobre moltes de les coses que ens estan succeint i, per tant, poder tirar dels grans clàssics del pensament, doncs pot ser una cosa d'enorme utilitat. Això lliga amb una altra de les característiques de la casa, que té més de 50 anys i que tots hem tingut ocasió de comprovar i que jo crec que hem de fer un esforç per proseguir. I és que el cercle, entre moltes altres coses, entre un emissor d'opinió, un think tank, tot allò que representa el cercle de conjunció del món empresarial, del món intel·lectual, del món acadèmic, del món de l'administració i pensant sempre en l'interès general, doncs també té un component molt rellevant, l'ha tingut sempre, de formació, d'aquesta voluntat de que cada sessió que fem aquí, quan sortim, tots puguem pensar avui he après alguna cosa més. I això sempre està bé, no? I el gran inspirador d'aquest cicle i d'aquesta idea ha estat en Josep Ramoneda. Avui li toca parlar d'un pensador concret, que és en Nietzsche, no? Com és natural, jo no els hi parlaré de Nietzsche davant d'en Ramoneda. I tampoc els hi presentaré el Josep Ramoneda perquè tots el coneixeu perfectament, no? Però sí que voldria fer un comentari molt precís, més enllà del que crec que ha estat un encert, que és fer aquest cicle. I és la contribució del Josep a l'esperit del cercle. El Josep no és un empresari, no és un home que vingui del món econòmic. Per tant, doncs, podria semblar un personatge una mica extemporani i excèntric en el sentit estricte de la paraula respecte al que és el cercle d'economia. Jo haig de dir que això no és cert. Que Josep Ramoneda expressa, entre moltes altres coses, bona part del que és l'esperit d'aquesta institució, que és la reflexió, que és l'esperit crític, que és la voluntat d'aprendre i la voluntat de posar sempre en qüestió coses que molt sovint, com que ja entenem que són tòpics o llocs comuns, no hem de discutir. I la seva contribució des d'aquest punt de vista, des de fa ja temps, des de fa ja bastantes juntes del cercle, doncs és absolutament evident. Ha posat en marxa també una altra iniciativa que espero que sigui, estic segur que serà així, no? De l'agrat dels socis, que és la publicació d'un anuari, que vostès coneixeran de seguida, però jo li vull agrair especialment no només el posar en marxa i coordinar aquest cicle, sinó la seva contribució constant als debats de la casa, en el si del comitè executiu i en el si de la Junta, i que sàpiga que li agraïm molt tot el que fa. Josep. Gràcies, president. T'agraeixo el reconeixement, però el reconeixement és recíproc, és a dir, quan jo vaig arribar en aquesta casa de la mà de José Manuel Lara, no sabia massa ben bé on em ficava, diguem-ne, no? I després el resultat que m'hi he trobat amb una comoditat extraordinària i amb un espai per, doncs, això, per fer coses, per passar-s'ho bé, per estar junts i per comentar i discutir coses amb gent molt interessant sempre, no? Gràcies, doncs. Aviam, avui em toca a mi, si els altres dies feia el paper còmode d'anar lligant una sessió amb l'altra, avui em toca a mi agafar el toro per les banyes, com s'acostuma a dir, i no és un toro gens fàcil, que és Nietzsche, no? Començaré res amb unes línies d'ell, perquè, bueno, sent el personatge que és, potser és bo que comenci donant el to ell, no?
Yo soy con mucho el hombre más terrible que ha existido hasta ahora. Esto no excluye que yo seré el más benéfico. Conozco el placer de aniquilar en un grado que corresponde a mi fuerza para aniquilar. En ambos casos obedezco a mi naturaleza dionisíaca, la cual no sabe separar el hacer no del decir sí. Yo soy el primer inmoralista, por ello soy el aniquilador por excelencia. Bueno, aquest és el personatge. Els filòsofs tenen fama de ser personatges rars, doncs si n'hi ha un de rar amb totes les de la llei, aquest és Friedrich Nietzsche. Deia Michel Foucault que hi ha tres condicions per ser un escriptor maleït. Aquestes tres condicions són una obra brutalment interrompuda, un parent abusiu i un llibre misteriós. Les tres coses es donen amb Nietzsche. La seva obra va ser brutalment interrompuda 11 anys abans de morir per la malaltia que portava a sobre i que va esclatar d'una manera definitiva a l'any 1989, i aquell home que havia començat als 24 anys com a professor amb la idea de que era una estrella que faria una gran carrera acadèmica, va acabar oblidat i 10 anys una mica així arraconat de qualsevol manera sota la vigilància o la companyia de la seva mare i de la seva germana. Un parent abusiu, la germana. Elisabet, en companyia també d'un que no era pas parent sinó amic, però que també va ser còmplice d'alguna de les desgràcies, diguem-ne, el músic Peter Gast. Durant molts anys la germana va tenir segrestada literalment l'obra de Nietzsche, en va fer el que li va semblar, va utilitzar una sèrie de fragments i els va publicar amb el títol de Voluntat de Poder, fent-s'ho venir bé. Ella té bona part de la culpa de la reputació, diguem-ne, d'inspirador nazi, al meu entendre molt poc fundada, de Nietzsche, i ella va fer que es tardessin molts anys, molt temps, a tenir una establerta d'una manera clara i més o menys objectiva l'obra de Nietzsche. I una obra misteriosa, aquesta a la que em referia ara, La Voluntat de Poder, no? Que sempre ha planat com no se sap ben bé fins a quin punt era un projecte realment definit o no, si realment era el que Nietzsche volia dir o si ha estat una suma d'acumulació de materials més o menys imprecisos, i que en tot cas això és el misteri de l'obra de Nietzsche. Stefan Zweig, l'escriptor vienès, deia que la tragèdia de Nietzsche és un monodrama. I em sembla que no està mal vist. És un llibret petit, molt petit, però que té molta gràcia. No és un llibret, diguem-ne, important filosòficament, però sí per la perspicàcia de Stefan Zweig en la intervenció en la interpretació del personatge. Se'n diu així, Nietzsche, del llibret. I diu que no hi ha altre personatge que ell mateix en la curta escena de la seva vida. Nietzsche parla sempre, lluita sempre, pateix sempre, sempre ell sol. La solitud, l'atroç solitud el caracteritza, no? I probablement per aquesta solitud, aquesta atroç solitud, té a veure amb les enormes gesticulacions literàries que fa Nietzsche perquè se l'escolti, perquè se'l llegeixi, no? Amb aquesta, una de les característiques, em sembla a mi, importants de la seva obra, que és la gran quantitat de registres literaris que utilitza, des de textos, diguem-ne, assagístics molt convencionals fins a l'aforisme, ell de l'aforisme en fa, però també el poema, i també uns registres que són difícils entre a vegades les cartes també, però també un tipus de textos que són gairebé apel·lacions personals, com si et volgués dir alguna cosa a cau d'orella, a vegades buscant la teva seducció, a vegades provocant gairebé insultant-te, no? És un intent permanent de fer-se notar en que, malgrat que la seva vida no li posarà fàcil i que, com dèiem abans, acabarà retirat, abandonat, lluny del món en el que havia brillat en el principi de la seva carrera. Voldria fer inicialment una molt breu passada sobre la seva biografia, després el que és la meva interpretació de Nietzsche, per acabar dient senzillament per què em sembla, quines són les coses que em sembla que fan que avui encara Nietzsche tingui interès i tingui una certa importància. Al voltant de Nietzsche hi ha
la idea aquesta central de la interpretació, hi ha qui utilitza aquesta frase, tot és interpretació. En fi, jo sempre davant d'això m'agrada introduir la prudència. Sí, tot és interpretació, però no totes les interpretacions són iguals, com desitjaria un cert relativisme vulgar. Però anem a Nietzsche. Nietzsche neix a Alemanya, a Röcken, a Turíngia, el 15 d'octubre del 44, i morirà el 1900. La seva família és una família de teòlegs i pastors luterans, tant per línia materna com per línia paterna, i el seu pare va morir quan ell tenia 5 anys. Li tenia un gran respecte, expressa molt el gran respecte pel seu pare. Va viure amb la seva mare i la seva germana en Hamburg fins als 15 anys. No vull fer psicologia barata, però d'aquesta vivència amb la seva mare i amb la seva germana segur que té transcendència important per la seva vida. Ell en parla d'elles d'aquesta manera. Cuando busco la antítesis más profunda de mí mismo, la incalculable vulgaridad de los instintos, encuentro siempre a mi madre y a mi hermana. Creo que yo estoy emparentado con tal canai, gentuza, sería una blasfemia contra mi divinidad. El trato que me dan mi madre y mi hermana hasta este momento me inspira un horror indicible. Aquí trabaja una perfecta máquina infernal que conoce con seguridad infalible el instante en que se me puede herir cruentamente en mis instantes supremos, pues entonces falta toda fuerza para defenderse contra gusanos venenosos. La contigüidad fisiológica hace posible la desarmonía preestablecida. Confieso que la objeción más honda contra el eterno retorno, que es mi pensamiento auténticamente abismal, son siempre mi madre y mi hermana. Bueno, em sembla que és bastant eloqüent i que no és excessiu interpretar que això devia tenir algunes conseqüències per al destí de Nietzsche. Jove, als 15 anys, entra al Col·legi de Forta, un prestigiós col·legi de tradició luterana, en el pel que hi havien passat figures de la cultura alemana com Fichte, com Schlegel o com Novalis. La seva formació és en lletres clàssiques, en filologia grega i en cultura grega, i 6 anys més tard se'n va a la universitat per fer teologia i filologia. La tradició familiar el portava a ser pastor, però l'any següent va passar a la Universitat de Bonn a la de Leipzig, i allà expressa una profunda decepció sobre l'ensenyament universitari. Això sembla que és una cosa recurrent, també passa, es va repetint a la història. Amb una carta a Gesdorf diu: la veritat habita rarament allí on es construeixen temples i s'ordenen sacerdots. Veu una identitat església, universitat, sacerdots, filòsofs, que l'inquieta profundament. A Leipzig descobreix Schopenhauer, que serà un referent, i el presenta com Nietzsche de grans passions que sovint acaben amb grans desastres, no? Com el cas més conegut és la seva relació amb Wagner. Per ell, Schopenhauer és un home excepcional que ha fet de la filosofia un afer essencialment ètic. Es dedica a la filologia clàssica, però amb la idea de que tota filologia ha d'estar marcada per una concepció filosòfica del món. I el novembre de 1868 coneix Wagner. L'amistat, la passió per Wagner durarà 10 anys. En un primer moment hi veu en Wagner l'ideal regenerador de la tragèdia antiga en forma de l'evasió de la ciutadania alemanya, que ell considerava arruïnada, com veurem després amb alguns altres textos, però la ruptura es anirà produint paulatinament, amb la mida que hi ha una distància molt gran entre els dos. Wagner agafa com a referents el món medieval de les terres teutones, el món dels Nibelungs, i construeix una neomotificació i una mistificació del cristianisme que posa molt nerviós a Nietzsche, que ve de la tradició de la tragèdia grega. Probablement Parsifal és allà on xoquen d'una manera definitiva els dos personatges. Nietzsche diu que li interessa més la moral que les categories estètiques, el martell que no pas el mite. En molt jove, als 24 anys, és professor de filologia clàssica a Basilea. La seva lliçó inaugural és Homer i la filosofia clàssica.
però això s'interrompeix perquè ha d'anar d'infermer voluntari, no crec que fos apte per gran cosa més, a la guerra franco-prusiana. És durant aquesta època que escriurà el naixement de la tragèdia de l'esperit de la música. Són temps en què manté l'amistat amb Wagner i amb Cosi Balitz, i quan coneix tres personatges molt importants a la seva vida: Overbeck, historiador de religions, Paul Rhee, psicòleg, i Peter Gast, un músic de poca volada que després s'aliarà amb la seva germana i no li farà gaires favors. Des de 1873 la malaltia es va convertint cada vegada com més en el seu estat natural, i el 1876 demana una llicència a la universitat i comença la seva erràtica vida per al sud d'Europa. Sorrento, Engladina, Sils Marià a l'estiu, i més aviat Gènova i Nice a l'hivern. Va alternant d'un lloc a l'altre. No és que tingués una vida luxosa, ni que al revés, anava més aviat amb casotes de mala mort, amb pensions de mala mort i amb una vida bastant aïllada i retirada, a vegades acompanyat de Peter Gast o d'altres. No, però sí que és interessant com aquest moment, que en part coincidirà amb el conflicte amb Wagner, li va entrar una espècie de rebuig per al món alemany i una espècie de passió per al món del sur, no? I en aquest sentit ja després llegiré un text interessant, curiós, en els temps que corren sobre Alemanya vista per Nietzsche. El 1882 a Roma coneix Bon Salomé, tant ell com Paul Rhee, que l'acompanya en aquell moment, se n'enamoren. Hi ha turbulències i gelosies, Lu li refusa la proposta de matrimoni i s'accentua la misogínia i la solitud, entra amb un sofriment físic creixent i un aïllament intel·lectual gran. La seva activitat creativa col·lapsa el 1989 a la Piazza Carlo Alberto de Turí. L'han d'ingressar en una clínica. A partir d'aquell moment desapareix de la vida pública, viu amb la seva mare fins que aquesta es mor, i després amb la seva germana. Tot això farà que la recepció de la seva obra sigui confusa i complicada, perquè diguem-ne, durant 10 anys ell està plenament absent i és la seva germana la que ho controla absolutament tot, no? És evident que jugarà un paper en el debat sobre la decadència i el decadentisme d'aquells anys, i també és evident que després jugarà un paper en els intents del nazisme de fer-lo seu, diguem-ne, no? A Catalunya concretament és, bueno, i a Espanya, de fet, el primer article sobre Nietzsche que es publica a Espanya és de Joan Maragall. Joan Maragall publica l'any 1893, fa un article per publicar-lo al Diari de Barcelona. El Diari de Barcelona el censura, no el publica, i llavors ell el publica amb pseudònim l'Avens, amb el pseudònim de Pamphilos. És un llibre, és a dir, que és un article, perdó, que probablement no té fonts directes, no, és un article fet sobre algun altre article que ha llegit sobre Nietzsche, i en el que Maragall li resulta interessant, sobretot per la crítica de Nietzsche als moviments socialistes de l'època, i també per tota la qüestió de la crisi dels valors i del decadentisme. Després estarà present en el pensament espanyol d'aquells anys, Ortega i Unamuno, per exemple, des de punts de vista molt diferents. I com a tot el món, després hi haurà una revifalla de Nietzsche important després de la Segona Guerra Mundial, per la via de l'existencialisme, per la via de l'hermenèutica, per la via de la filosofia de la sospita i per la via de les filosofies postmodernes. Bé, si aquesta és la ràpida biografia de Nietzsche, sobre ella podem fer una certa periodització, molt breu. Jo crec que s'hi poden trobar tres etapes: l'etapa acadèmica, la crítica i la profètica, per dir-ho així, no? L'etapa acadèmica dura fins al 76, és l'època en la que gira al voltant de la tragèdia grega i del pensament grec. Ell veu la màxima qualitat humana en les figures de la tragèdia grega, la determinació de la vida en el poder i el sofriment, la unió de l'element dionisíac,
amb l'element apol·lini, l'element dionisia, que és la fusió i la embriaguesa. L'element apol·lini és la serenitat, la individualització, la forma. Aquesta fusió, segons que la tragèdia grega representa per Nietzsche, es trenca amb Sòcrates i s'inicia la decadència. L'esperit científic, element enganyós de la veritat, diu ell, posa en marxa tot un procés que marcarà ja una decadència de la humanitat fins a arribar a Nietzsche. Per tant, Nietzsche, en el fons, el que busca és un geni que ens pugui alliberar de la decadència. Aquest geni momentàniament ell considera que és Wagner, però, com hem dit abans, es produirà la ruptura i el trencament dolorós i complicat amb Wagner. El naixement de la tragèdia i les consideracions intempestives són els textos més importants, més coneguts d'aquesta etapa. L'etapa següent és la de crítica o de transició, fins al 83. És el que en podríem dir, doncs, l'esperit lliure, probablement la fase que més sintonitza Nietzsche amb la tradició de la Il·lustració. Una certa reacció antiromàntica per la seva part, és quan comença a desenvolupar l'aforisme com a expressió literària, i és on produeix alguns llibres claus com Humà, massa humà i La Gaia Ciència, que contenen el nucli conceptual del que serà la tercera fase, que és la profètica o de maduresa, segons es vulgui dir, fins al 89, quan, diguem-ne, la seva vida declina, no? La segona fase, al voltant de la figura del superhome, sense domini de si mateix no hi ha veritable grandesa. Superhome, possessió de la voluntat de poder, activa, espontània, creadora, enfront de la reactiva i negadora pròpia de l'impotent esperit servil de la moral cristiana i dels demòcrates, no? Diu, la democràcia és el cristianisme esdevingut naturalesa. És el moment de la creació dels valors propis, és el moment d'Així parla Zaratustra, un poema que ell mateix defineix com el cinquè evangeli, una cosa que encara no té nom, per vèncer l'home modern, malaltís i cansat, encarnació d'una vida decadent que ha d'abocar al nihilisme. És el període també de la genealogia de la moral, de l'anticrist, de l'Ecce Homo. Bé, aquest és una mica el perfil biogràfic del personatge fet amb aquesta, per aquests dos camins, no? Ara anem una mica al pensament, al contingut. Nietzsche, si en algun cas es pot dir així, és el cas de Nietzsche. Nietzsche hi pots trobar una afirmació i la contrària amb una facilitat extraordinària. Per tant, tota interpretació que faci de Nietzsche pot ser, immediatament es pot trobar una frase en el propi Nietzsche per rebatre-la, no hi ha cap mena de dubte. Nietzsche és un món. La diversitat expressiva és gran, la complexitat conceptual és enorme, es presta molt al malentès i n'és plenament responsable, diguem-ne, no? Hi ha un llibre, aquesta frase, es presta al malentès i n'és plenament responsable, és un llibre que recomano molt a qui tingui interès en la filosofia i a vegades li faci una mica de por, perquè això de la filosofia, doncs, a vegades espanta, que és un llibre que ha publicat fa poc a Cantilado, de Jean Hirsch, que es titula El gran assombro, la curiositat com a estímulo en la història de la filosofia. És un retrat d'uns quants grans filòsofs, a mi em sembla molt, molt, molt clar per un cantó i molt agut per un altre. Jaspers, Karl Jaspers, el gran pensador alemany, deia que l'obra de Nietzsche sembla un pilot de runes, no? És gairebé un joc una mica irònic sobre el filòsof, com ell deia, filosofava a cop de martell, no? No és fàcil reconstruir l'edifici Nietzscheà a partir d'aquest pilot de runes, no? La diversitat d'una obra de mètode imprecís i d'objectes múltiples, no? Jo sempre he defensat la filosofia com el discurs més lliure, sempre he pensat que el bo que té de la filosofia és que és un discurs que no té ni un objecte precís, ni un mètode precís.
sinó que l'objecte, el propi filòsof el va buscant i el mètode se'l va construint. No? Nietzsche d'alguna manera ho porta a un extrem que pot semblar fins i tot desconcertant. No? La variabilitat d'estats d'esperit, no? I la inestabilitat permanent. Això són dues característiques de Nietzsche. Mai saps quin dia té, per dir-ho així, no? I està molt present en la seva obra, no? Ell arriba a preguntar-se si és l'estat de la, si ha estat la malaltia allò que ha inspirat el filòsof. Sovint quan parla d'ell parla com el filòsof, no? Doncs es pregunta si ha estat la malaltia allò que ha inspirat el filòsof, no? Després la diversitat, el que deia abans, no? La diversitat de gèneres literaris, l'aforisme, el poema, l'assaig. L'aforisme és l'art d'interpretar símptomes, el poema és l'art d'avaluar. Això és el que va fer que Gilles Deleuze, un dels grans, Gilles Deleuze probablement un dels grans, un dels que més ha fet perquè Nietzsche adquirís una gran influència a França, però bastant a Europa en general als anys 60, deia que a partir d'aquesta idea de l'aforisme i del poema, l'aforisme com art d'interpretar símptomes i el poema com art d'avaluar, el filòsof del futur, deia, és metge i artista, no? Metge i artista podria ser una manera de veure la complexitat en la manera de fer de Nietzsche, no? Esclar, sobre Nietzsche hi ha una solució molt fàcil, que és el que s'ha fet sovint, que és penjar-li l'etiqueta d'irracionalista. Bueno, és una etiqueta que va molt bé quan vols dir, doncs, que no saps molt bé per on se l'ha d'agafar, no? I que en un cas com aquest, doncs, en què la malaltia està tan present, situar Nietzsche en la prestatgeria del discurs del boig, doncs pot ser útil, no? Jo defensaré el contrari. Jo defensaré que Nietzsche és un pensador racionalista i que la seva obra es pot interpretar a partir d'unes categories bàsiques i, per tant, que conté uns mecanismes coherents d'explicació de la realitat que descriu, la seva trama i el seu desenvolupament. I aquestes categories, que intentaré explicar breument cada una d'elles, són nihilisme, transmutació de valors, vida, voluntat de poder, etern retorn i superhome. Nihilisme, transmutació de valors, vida, voluntat de poder, etern retorn i superhome. No oblidem els temps difícils carregats de turbulències en els que viu Nietzsche, no? Hi ha hagut la revolució del 48, la revolució de més abast i extensió probablement per tota Europa de les moltes revolucions que hi ha hagut en el segle XIX i en el segle XX. El 48 és també l'any del manifest comunista. Alemanya està, per dir-ho així, en plena construcció al voltant de Prússia. La primera gran formulació de la nova Alemanya. És en el camp del pensament, és un moment en què, doncs, el pensament filosòfic amb figures com Auguste Comte o Marx o tants d'altres lluita, diguem-ne, per alliberar-nos de les il·lusions metafísiques, però també és el moment de Schopenhauer, que introdueix el tema de la voluntat tan important per Nietzsche. I també és el moment de Kierkegaard, que planteja la qüestió dels límits del subjecte, de la possibilitat o impossibilitat del subjecte, de qui som. Nietzsche veu i veurà d'una manera recurrent el cristianisme, la democràcia i el socialisme com una amenaça. És en aquest context, en aquest marc, que Nietzsche es planteja enfront del pensament positivista la voluntat, i enfront d'una certa idea de la metafísica que ell considera superada, la voluntat de reconstruir l'espai filosòfic. És possible seguir fent filosofia? La resposta, la primera resposta seria sí, en un marc nou, que és el marc del nihilisme. Hi ha dues excepcions del nihilisme a Nietzsche: l'excepció que en podríem dir la fonamental i la històrica. La fonamental és la que funda l'obra de Nietzsche, la que emana de la solemne afirmació «Déu ha mort». Sembla que, encara que sigui un text conegut, val la pena llegir-lo perquè és realment representatiu del pensament nuclear i central en el pensament de Nietzsche. El text és l'aforisme 108 de la Gaia Ciència, en el que, del llibre tercer de la Gaia Ciència, en el que Nietzsche diu: després que Buda morir,
hom mostrar encara durant segles la seva ombra en una caverna, una ombra enormement horrible. Déu ha mort. Tanmateix, tal com és l'espècie dels homes, potser durant mil·lennis encara hi haurà cavernes en què hom mostri la seva ombra. Quan a nosaltres també hem de vèncer encara la seva ombra. Aquest és una mica el punt de partida. Després hi ha un altre aforisme més llarg i potser més conegut, en el que reitera el tema, que no llegiré sencer, però sí llegiré un parell de trossos, que és l'aforisme 125, que és el de l'home boig. No heu sentit parlar d'aquell home boig que a plena llum del migdia encenia una llanterna, corria pel mercat i cridava sense parar «Cerco Déu, cerco Déu!», com que allí s'aplegaven precisament molts d'aquells que no creien en Déu, suscitar moltes rialles. «És que s'ha perdut», deia l'un, «és que s'ha extraviat com un infant», deia l'altre, «o és que s'ha amagat? Té por de nosaltres? S'ha anat amb un vaixell? Ha emigrat?», així cridaven i reien en desori. L'home boig saltà al vell mig de tots ells i els trepà amb la seva mirada. «On ha anat Déu?», cridà, «ja us ho diré. Nosaltres l'hem mort, vosaltres i jo. Tots nosaltres som els seus assassins». Aquesta és una idea, diguem-ne, capdalt, articular del pensament nietzscheà. La mort de Déu, que inaugura un temps nou. En certa manera, i en aquest sentit sí que és un personatge il·lustrat, la mort de Déu permet la sortida de l'home de la seva adolescència. És cert que ell el vesteix amb tota, he llegit un tros, no tot, amb tota un ropatge, no?, que li dona un caràcter verdader de crim fundacional, no?, crim fundacional d'uns temps nous. També es podria fer una lectura més plana a partir de la idea que tot és interpretació, no?, els homes el vam inventar i els homes l'hem matat. Però en tot cas, per Nietzsche, la mort de Déu inaugura un temps nou que permet la sortida de l'home de la seva adolescència, de l'estat de responsabilitat i d'ignorància. Déu no pot subsistir sense homes ignorants. Per això diu que tanmateix seguirà sent adorat. Per això ens repeteix que, malgrat tot, encara hi haurà durant molt temps gent que el seguirà adorant, etc. etc. No? I per això ell en reafirma i reforça el seu discurs contra la cultura cristiana, la cultura dels dèbils, la cultura del ressentiment. Però en tot cas, sobre les cendres del Valhalla, podríem dir, fent referència a Wagner, comença en la confusió a construir-se el món dels homes. Què significa Déu? Quan Nietzsche diu Déu ha mort, què significa Déu per Nietzsche? Doncs no és només el fonament monoteista, el supersensible en general i les seves implantacions sobre la vida dels homes, és més concretament els ideals i les normes, els principis i les regles, els objectius i els valors erigits per sobre nostra per donar homogeneïtat, coherència, finalitat a la totalitat. Nietzsche és evident que una de les seves característiques és el posicionament permanent contra tota concepció totalitzant que es legitima en un punt exterior, en aquest cas el Déu monoteista, no? És evident que el discurs de la mort de Déu ens permet plantejar una qüestió, no? Sense Déu, el món ha deixat de ser raonable? Aquesta seria una mica la pregunta, no? Dostoyevsky té la seva resposta, doncs, Déu és mort, tot està permès. La resposta de Nietzsche seria molt diferent. Precisament perquè Déu és mort, ara tot és possible. Ara estem en condicions de tornar a començar. La mort de Déu, què significa? Què hi ha a continuació? Doncs a partir d'aquesta idea, Nietzsche desplega tota la seva obra. Primer, amb el discurs que se situa per sobre de la divisió entre el bé i el mal, més enllà del bé i el mal. És a dir, amb la reflexió sobre la qüestió dels límits. La qüestió dels límits i la qüestió de les causes primeres. Això li permet, o el condueix en una doble direcció. Per un cantó, la crítica de tots els valors amb un mètode que és la genealogia.
per l'altre cantó, les figures del superhome com expressió i de la voluntat de poder, com expressió d'aquest món sense Déu. Però tot això és el que ara intentaré explicar amb una mica més de deteniment. En certa manera, doncs, hi ha una radicalització de l'emancipació kantiana, no? Si Kant ens proposava l'ideal de ser capaços de pensar i decidir per nosaltres mateixos i mantenia, conservava la presència, la referència de la divinitat en la tradició deista del pensament il·lustrat, l'afirmació de Déu ha mort de Nietzsche té caràcter ontològic, val per tot, pel coneixement, per la moral, per la creació i fins i tot per la política. Segon, he dit que hi havia dues excepcions del nihilisme. Una excepció és la fonamental que he intentat descriure, i la segona excepció és la històrica, podríem dir. El nihilisme, per Nietzsche, és un esdeveniment, és un procés històric. No, és un procés històric en el curs del qual la humanitat, mica en mica, va baixant, va reconeixent, va descobrint el verdader sentit dels valors superiors. Va descobrint que els valors superiors es desvaluen, va descobrint que succeeixen els falsos remeis, sempre l'obsessió, democràcia, cristianisme, socialisme, falsos remeis que intenten consolar-nos i només acceleren la nostra davallada, un procés en el que cal arribar fins al final. Cal tocar fons, perquè només després de tocar fons, i aquesta figura que toca fons és el que ell en diu l'últim home, només d'haver arribat a l'últim home, només després d'haver arribat a l'últim home, podrem tornar a començar amb nous criteris d'avaluació, els criteris que emanen de la voluntat de poder. El nihilisme, doncs, té les seves arrels en la gran transformació socràtica. Allà comença la davallada i culmina amb l'adveniment del superhome. Així, quan al final hem caigut fins a l'últim home, et ve el superhome que ens permet fer el salt a una nova avaluació, a uns nous criteris d'avaluació moral, perquè Nietzsche, finalment, com veurem, té molt de moralista. Per tant, suspès el supersensible, se suspèn també el món de la veritat en el sentit platònic, no? El món de les idees, el vertader món, és una faula. És un lloc ideal de la veritat i l'ordre perfecte de les coses que ha desaparegut de l'horitzó en aquesta estrella que s'allunya fins a perdre's en un pou negre. Primer, el món de la veritat només era accessible al savi, al predicador, al virtuós, a l'oracle. Jo, Plató, jo sóc la veritat. Després fou promesa al pecador que s'arrepentís. Més tard, simplement un consol i un imperatiu. Amb el cant del gall positivista es feu desconegut. Finalment, fou destruït per tots nosaltres. I aquí comença la fase següent, no? Tenim el nihilisme com a fonament del pensament nietzscheà i d'un món nou, tenim el procés històric de la decadència que ens porta fins al final, amb l'últim home, amb condicions de ara ja sí, per fi poder tornar a començar, i aquí ve la segona categoria que anunciava abans, la transmutació de valors. La missió nietzscheana de la filosofia és, a cop de martell, la destrucció dels ídols. Té dos fases aquesta tasca de la transmutació de valors. La primera és la crítica de la moral vigent, la segona és el capgirament de valors pròpiament dit. A la crítica de la moral vigent hi dedica especialment una obra que és la genealogia de la moral. La genealogia de la moral que en Pep Calsamiglia, mestre i més que mestre d'en Xavier i meu, deia que era l'obra més cruel i agosarada de Nietzsche, fa d'una manera sistemàtica i té un caràcter relativament ordenat, relativament metòdic i relativament assagístic, fa de manera sistemàtica, dic, el qüestionar el valor dels valors. I és aquí on comença a aparèixer el que serà el mètode nietzscheà, que és la genealogia.
per poder qüestionar realment els valors, el valor dels valors, ens diu Nietzsche, hem d'anar a parar en els seus orígens, a l'origen dels valors. Tot el valor s'origina en una voluntat. I, diu Nietzsche, si la voluntat originària és voluntat de poder activa i creadora, se'n deriven formes de vida ascendent. Si la voluntat originària és una voluntat de poder negadora, reactiva, de casta sacerdotal, com li agrada dir a ell, derivarà en una moralitat pròpia d'una humanitat decadent. A partir d'aquí, Nietzsche desenvolupa tres temes sobre els que basa la seva crítica de la moral vigent: bo i dolent, la mala consciència i l'ideal ascètic. Bo i dolent, no? La casta sacerdotal és la que provoca, ell diu, l'esperit de venjança, la reacció reprimida dels que valen menys, dels dèbils. I és aquí on hi ha una figura clau del pensament nietzscheà, que és el concepte de ressentiment. El cristianisme com responsable de la rebel·lió dels esclaus contra els valors dels forts. La mala consciència es manifesta en la culpa i la culpa en el deute. És la necessitat de redimir un deute el que porta el culte i el sacrifici. I per això Nietzsche diu que l'ateisme consisteix en no tenir deutes, i l'ateisme és el retorn a l'estat de la innocència, que és el punt de partida per tornar a créixer. I l'ideal ascètic és per ell un atac despietat contra la vida. Aquest discurs en base i punt de partida del que serà la destrucció dels mites a cop de martell ens porta a les tres imatges del poema de Zaratustra, els tres animals del poema de Zaratustra: el camell, el lleó i l'infant. Hem de passar, diu Zaratustra, del camell al lleó i del lleó a l'infant. El pas al camell és la càrrega de l'esperit que es posa sobre les nostres espatlles. Però el camell es pot fer lleó, que és el que representa la capacitat de crítica i de destrucció. I el lleó s'ha de fer nen per, amb tota la seva innocència, recuperar la vida, recuperar el verdader sentit de la vida. Després del nihilisme i la voluntat i la transmutació de valors, la vida. La vida és una categoria molt interessant i a la vegada molt confosa de Nietzsche. Es pot utilitzar, es pot llegir de moltes maneres. La vida és voluntat de poder. Heus aquí el secret que la vida m'ha confiat, diu. Mira, em va dir, sóc el que infinitament ha de superar-se a si mateix. L'home no es contenta amb el que és, l'home s'ha de superar permanentment a si mateix. I aquesta és la idea que està a l'origen del superhome i que no tenen en compte, em sembla, els que fan una lectura del superhome que l'acosta cap a figures de, diguem-ne, positives, de dominació racista i coses d'aquestes. No, més aviat hi ha un punt de fragilitat en la figura del superhome, perquè en el fons hi ha un punt d'inestabilitat, d'inseguretat, de malestar, de desconfiança. L'home no es contenta amb el que és, i per això l'home s'ha de superar permanentment a si mateix. El concepte de vida d'alguna manera podria recordar molt remotament, però com que Nietzsche era una persona motivada per els moralistes francesos, d'alguna manera podria recordar el concepte d'experiència de Montaigne, on subjecte i objecte es troben en un exercici permanent per pintar-se a si mateixos. Però Nietzsche, no hem d'oblidar mai, Nietzsche és monista. No hi ha dualitat sensible-supresensible, no hi ha dualitat naturalesa-cultura en Nietzsche. La vida fa un, el que en termes dualistes diríem, el món de la llibertat i el món de la necessitat. Aquesta és la idea de vida, no? És allà on ajunten el món de la llibertat i el món de la necessitat. I on hi ha vida hi ha voluntat de poder. Voluntat de poder, un altre concepte complicat de Nietzsche. Superar-se sempre, l'acte de superar-se a si mateix, és l'essència de la voluntat de poder. On hi ha lluita és pel poder. L'ésser que aquesta voluntat caracteritza ha d'anar incessantment més amunt, vèncer permanentment els obstacles, els esglaons que la vida li posa.
Fixeu-vos que Nietzsche, en aquest sentit, i és un dels temes que se li ha discutit, entra de ple en el mite fàustic de la modernitat. És a dir, el principi és l'acció. El principi és l'acció. I dintre d'aquest principi és l'acció, aquesta particular voluntat de superació. Però hem de tenir en compte una cosa important. La filosofia de Nietzsche no és una filosofia teleològica. Aquest esdevenir, aquesta acció, aquesta superació, no és progrés cap a un objectiu precís. És una superació que porta l'ens fora de si mateix, però no marcat per una finalitat determinada. El moviment d'intensificació de la potència és circular. La voluntat de poder retorna a ella mateixa, es retroalimenta en un moviment incessant. És la idea de ter retorn. És el caràcter fonamental de la voluntat de poder, l'etern retorn. Etern retorn que alguns intèrprets l'han volgut caracteritzar, com és el cas de Gilles Deleuze, dient que és un etern retorn selectiu. Un etern retorn selectiu, què voldria dir? Que no és que la història no retorna, no es repeteix sempre de la mateixa manera, sinó que quan es repeteix polint-se, com si diguéssim. Hi podria haver aquí un element una mica darwinià en el rerefons de Nietzsche, si la interpretació fos així. No? En tot cas, potser no estaria obligat a que la seva germana i la seva mare fossin sempre iguals. No? Res només per recuperar el to nietzscheà, volia llegir, si no l'he perdut, el text de Nietzsche sobre... aquí. El text, res, unes paraules només per recordar la música nietzscheana. Voy a contar ahora la historia de Zaratustra, la concepción fundamental de la obra, el pensamiento del eterno retorno, esa fórmula suprema de afirmación a que se puede llegar en absoluto. Es de agosto del año 1881. Se encuentra anotado en una hoja cuyo final está escrito, a 6.000 pies, más allá del hombre y del tiempo. Aquel día caminaba yo junto al lago de Silvaplana a través de los bosques. Junto a una imponente roca, jo hi he estat en aquesta roca i us asseguro que no és gaire més alta que jo, junto a una imponente roca que se eleva en forma de pirámide, no lejos de Surley, me detuve. Entonces me vino este pensamiento. Si me remonto algunos meses hacia atrás, a partir de aquel día encuentro como signo precursor un cambio súbito y en lo más hondo decisivo de mi gusto, sobre todo en la música. ¿Acaso sea lícito considerar el Zaratustra entero como música? Ciertamente una de sus condiciones previas fue un renacimiento en el arte de oír. Bueno, és la literatura, aquesta manera sempre grandiloquent de dir les coses. No? La idea de temps retorn, doncs, és una mica el mecanisme sobre el que sustenta aquesta idea de la voluntat de poder com a procés de superació permanent, però no un procés de superació permanent cap a una finalitat precisa, sinó un procés que retorna, que es mou en si mateix d'una manera circular. I, en certa manera, podríem dir que la antinòmia del món veritable i del món aparent es redueix a l'antinòmia del món i del no-res. El monisme nietzscheà, que m'he referit abans, té molt d'antropomorfisme. Finalment no contempla altra realitat que la definida per l'ésser humà a través de la voluntat de poder. Des del prejudici dualista, que acostuma a ser el nostre, es podria formular aquesta qüestió. No? La vida, per Nietzsche, correspon al regne de la llibertat o al regne de la necessitat? El monisme nietzscheà és un monisme de la llibertat pura o de la fatalitat pura? Hi ha moltes diferents interpretacions de Nietzsche, de tot Nietzsche, i per tant també d'això. No? Qui veu Nietzsche com filòsof de la diferència que salva l'individu i l'esdeveniment de la simplificació positivista i de la raó política anivelladora, tindrà una idea. Qui veu el Nietzsche com un filòsof del poder pel poder, de la desmesura, de l'exercici sense límit de la voluntat de poder, en tindrà un altre. No? Però no podem deixar de relacionar Nietzsche amb l'esperit dionisíac, de lleugeresa, del ball, amb el que ell es refereix tantes vegades. No? Allò dionisíac enfront de l'opulini que està a l'origen de la nostra decadència. Contra l'esperit de pesadesa, tot és devenir.
I és en aquest temps i en aquest moment que fa la descoberta del sud, no? I aquí em venia de gust llegir una pàgina que, en fi, que pot ressonar fins i tot en algun sentit amb els temps que corren, quan que expressa el furor contra Alemanya que en un moment determinat li entra a Nietzsche. Finalmente, cuando a caballo entre los siglos de décadas se dejó ver una force majeure de genio y voluntad, lo bastante fuerte para hacer de Europa una unidad política y económica, destinada a gobernar la tierra, los alemanes, con sus guerras de liberación, han hecho perder a Europa el sentido, el milagro de sentido que hay en la existencia de Napoleón. Con ello tienen sobre su conciencia todo lo que vino luego, todo lo que ello existe. Esa enfermedad y esa sinrazón, la más contraria a la cultura que existen, el nacionalismo, esa neurosis nacional de la que está enferma Europa, esa persecución de los pequeños estados de Europa, de la pequeña política, han hecho perder a Europa incluso su sentido, su razón. La han llevado a un callejón sin salida. ¿Conoce alguien, excepto yo, una vía para escapar del mismo? ¿Una tarea lo suficientemente grande para unir de nuevo a los pueblos? Bueno. Doncs aquest era el Nietzsche després de descobrir el sur. Bé, el secret està en la vida, els febles despreixen la vida, alimentats per les filosofies del ressentiment que els donen empenta per perllongar la seva miserable existència, troben fora de la vida el consol de la seva, que la seva feblesa requereix. Els forts estimen la vida, ja en el pendent final del nihilisme, sobre les cendres del darrer home, demòcrata, socialista, ramat, que viu la negació de l'existència, emergeix el superhome disposat a proclamar l'apreci a la vida en un moviment continu amb allò que és enlairat i allò que és profund. Per tant, al peu de la muntanya nihilista sabem que no és possible veure sense valors. I per això, irrompeix Zaratustra, un predicador, portaveu de la vida, del sofriment i del cercle, és a dir, de la voluntat de poder, de tot el que és a la manera de la voluntat de poder i del que sempre torna. Dir sí, aquesta és la consigna de Zaratustra, és el sentit de la transmutació de valors, el gran conqueridor és el superhome. Aquest sí és un gest de la voluntat, una decisió a favor de la vida. Superhome no és un ser superior, és el ser que mai es contenta amb el que es fa, el que fa la història. Per tant, insisteixo en el que deia abans, no? Hi ha un element d'insatisfacció irremediable i de nostàlgia. Res a veure, em sembla, amb el positivisme racista que se li ha atribuït en alguns moments. Però, evidentment, la voluntat de poder, el superhome, aquesta espècie de suport que és l'etern retorn, no ens ha de fer perdre de vista que darrere de les coses hi ha tota una altra cosa que l'ordre de les essències del bé i de la veritat, que alguns van veure en els somnis de la nit metafísica. I aquest és el fonament de la crítica de la metafísica de Nietzsche, que en els temps recents Michel Foucault va estirar potser més que qualsevol altre. Darrere les coses hi ha simplement el secret que són sense essència, que les essències foren construïdes a partir de figures que els eren estrangeres, la raó, la voluntat de veritat, i per tant el que trobem a l'origen de les coses no és la identitat preservada de l'origen, és la discòrdia, és el disbarat, té un nom, el caos. L'esdevenir es fa tangible en la vida i la tasca del filòsof és donar sentit en aquesta vida. I per tant, en tant que filòsof, Nietzsche té una preocupació principal que és donar sentit per la vida. És cert que probablement la vida no tingui sentit, però el sentit és necessari per la vida i aquesta seria la línia en la que se situaria el filòsof que interpreta i avala, com diu Nietzsche. Per fer això, el mètode és la genealogia. Abans m'hi he referit de passada. Fer i desfer el camí que va del valor al caos i dels caos als valors. Un mètode, si tot és interpretació, la genealogia va directament al llenguatge. Les formes d'enunciar les veritats històricament acceptades, amb el foc inesgotable de les metàfores, és l'objectiu, el treball de la genealogia. S'entén la relació directa d'aquest discurs amb l'hermenèutica i en els discurs hermenèutics contemporanis. Ara bé, Nietzsche, de tot això, no, en cap sentit
deixa de creure que la qüestió de la veritat és, malgrat tot, la qüestió capital de la filosofia. Malgrat que, com ell anuncia repetidament, la veritat no és res més que paraula i que il·lusió. Il·lusió que hem oblidat que ho era. Il·lusió feta creença necessària perquè l'espècie sàpiga viure. La feina de la filosofia és fer la crítica d'aquesta il·lusió des de la noció d'origen, trencant amb les derivacions causals, negant el caràcter absolut dels valors. La qüestió de la veritat és, per tant, la qüestió cabdal de la filosofia, encara insisteixo que sigui una il·lusió necessària. No podem tanmateix oblidar una dimensió moralista que està present sempre a Nietzsche. En l'estela dels moralistes francesos, l'Etern Retorn i el Superhome també tenen forma de sermó, la prova de foc de la repetició per fer-nos estimar de debò la vida, la promesa de la superació. Si sé que la vida és una repetició, la meva responsabilitat és més gran. Nietzsche, i això és molt característic d'ell, ens diria: si em someto per covardia, sóc menys que un home, però si ho faig com els estoics, per independència interior, aquesta és la grandesa. Filòsof i moralista. Se l'ha acusat sovint de crític de la democràcia. Em sembla que és innegable. Hi ha un tema, diguem-ne, amb el que el separa d'una manera irremediable de la democràcia, és la qüestió de la igualtat. Per ell, la qüestió de la igualtat no és només quimèrica, sinó que és el símbol de ressentiment. Se l'ha acusat de ser crític amb la ciència. Crec que hi ha una certa lleugeresa amb aquesta acusació. Nietzsche no refusa la ciència. Nietzsche el que refusa és que la ciència sigui l'únic fonament del coneixement i que el mètode científic sigui l'únic que s'accepti com a fonament del coneixement. I se l'ha acusat de crític a la modernitat. Jo aquí tinc les meves discrepàncies. Crec que Nietzsche, en moltes coses, és un pensador profundament modern, més radical que molts dels fundadors de la modernitat. Més radical que els deistes, perquè ell dona un pas més enllà amb el discurs de la mort de Déu, instal·lat en el principi fàustic de l'acció i portant molt enllà el discurs de la filosofia de la sospita, per tant, de la crítica de la veritat i dels valors com a actitud permanent. Per acabar, només, molt breument, per què m'interessa Nietzsche avui encara? Doncs d'una manera molt telegràfica, perquè ja fa molta estona que parlo. Primer, perquè ens dona armes per la crítica de les idees rebudes i la filosofia de la sospita. Perquè fa una defensa de la filosofia com discurs lliure en temps de positivistes de negació de la metafísica. Perquè té molt clara la importància de la qüestió del sentit. El sentit, la vida pot no tenir sentit, el sentit és necessari per la vida, però sobretot, i a mi és el que m'interessa de molt més de Nietzsche, per la qüestió del poder. Jo crec que Nietzsche senta millor que ningú les bases per una teoria del poder a partir d'aquesta idea que les relacions entre les persones, les relacions entre humans són relacions de poder i que per tant el poder és constitutiu de la societat i que si d'alguna manera podem definir la idea de mal és precisament com l'abús de poder. Però això ja és una lectura de Nietzsche passada per Michel Foucault. Per acabar, una referència amb en Pep Calçabiglia. Nietzsche posava com model les vaques que es nodreixen bé perquè remuguen. Deia que és una manera molt sana de pensar, remugar. En castellà, rumiar, vol dir les dues excepcions, el que fan les vaques amb el anar i tornar del menjar, però vol dir també pensar lentament i amb atenció. En català, en realitat, remugar i rumiar volen dir les coses diferents, remugar és el de les vaques, rumiar és el dels homes, però hi ha ruminar que val per les dues, no? Bé, doncs com deia Pep Calçabiglia, davant de Nietzsche només es pot fer una cosa, que és ruminar-lo. Gràcies. Gràcies, Josep, ha estat un autèntic plaer escoltar-te. I estava pensant en una persona que ens acaba d'abandonar i que ha estat una de les
ànimes del cercle, no? Que és en Carles Güell, que tots recordem d'una manera especialment intensa i emotiva, i pensava que ell hagués disfrutat també extraordinàriament d'aquesta sessió. Anticipo que, com és natural, estem debatent el marc del comitè executiu i de la pròpia Junta un homenatge al Carles Güell, perquè crec que creiem que s'ho mereix com ningú i que realment hagués disfrutat d'aquesta intervenció. Ara sí que tenim una estoneta perquè hi hagi una mica de debat. No, aquí. Per un moment he pensat que el passaries allà i quedàvem lliures. Respiràvem tranquils. No? Toni, segur que ho fas molt bé, com sempre. Gràcies, Pep. Ramoneda, per felicitar-te, crec que ha estat una magnífica intervenció. I amb una particularitat, no? L'èmfasi posat en el contingut del pensament de Nietzsche, i és això al que vull referir-me, perquè tu has dit una cosa que jo comparteixo absolutament. Hi ha tantes i tantes i tantes interpretacions de Nietzsche, i faríem bé d'allunyar-lo d'interpretacions que ens situessin al relativisme. Jo crec que aquesta és una afirmació clau del tipus d'intervenció. Nietzsche permet un munt d'interpretacions, i pràcticament generació a generació, tu parlaves de la primera contribució a Catalunya dels nietzscheans, hi ha nietzscheans espanyols a finals del segle passat, són legió. Hi ha un magnífic llibre que parla dels nietzscheans espanyols, que són legió. Sobejano. Exactament, aquest és el senyor, que són legió, i per tant ha tingut una influència molt en el pensament, però hem anat repensant, hem anat tots ruminant en Nietzsche des de que érem joves. Vam començar el Lecce Homo, com havíem de començar, que les llegim abastament, i vam acabar llegint les obres més importants i més transcendents de Nietzsche. El que et vull dir exactament és el següent. Dues preguntes. A mi em sembla que hi ha una interpretació clau del segle XX de la figura Nietzsche, que és la de Heidegger. No n'has fet cap al·lusió. És a dir, jo crec que en Heidegger permet, diguem-ho, una interpretació potent, tan potent o més que la de Jaspers, que tu sí has fet menció, i que això marca obertament nietzscheans i antinitxians. Heidegger té aquesta particularitat. Permet que puguem interpretar Nietzsche des d'una doble vessant, d'aquells que creiem la importància que aquest autor té, molt d'acord amb aquestes conclusions finals de què ens aportaria, però també hi ha legió de gent que s'apunta de la mà d'en Heidegger en contra d'una interpretació determinada. Aquesta era una de les preguntes, m'agradaria conèixer exactament la teva interpretació. I l'altra és una cosa que a mi sempre m'ha sobtat i apassionat de la figura de Nietzsche, que és la següent. Ell, en diversos llocs de la seva obra, parla del mètode. Arriba a dir, el mètode és la conquesta més elevada de la humanitat. És un gran precursor del mètode. Tu has situat correctament, el seu mètode és la genealogia. I ho oposa radicalment al sistema. És un gran defensor de la sistematització constant de la filosofia. Ve a dir, ai del filòsof sistemàtic. Tots els filòsofs sistemàtics ens condueixen a l'error i a la perdició. Això diu en Nietzsche. I m'agradaria conèixer la teva opinió respecte a aquesta dicotomia que a mi em sembla establir-la entre mètode i lluita contra el sistema. Sí, bueno, perquè el seu mètode, que és la genealogia, després si ens poséssim a precisar aquest mètode seria extraordinàriament complicat, perquè ell fa de la capa un saio, que diuen, vull dir, s'ho fa anar una mica com li convé, però el concepte del propi mètode genealògic ja en si mateix, amb la idea aquesta d'anar als orígens com lloc des del que desmuntar els processos, i és en si mateix antisistèmic, diguem-ne, no? És evident que el Heidegger de Nietzsche té una importància, dic, el Nietzsche de Heidegger té una importància gran per ser Heidegger qui és i per la influència que té, i sobretot perquè Alemanya juga un paper normalitzador de Nietzsche després de la Segona Guerra Mundial, no?
però també és evident que després de la Segona Guerra Mundial apareix per molts cantons interessants. Apareix per la via de l'existencialisme i fins i tot l'existencialisme francès. Camus, per exemple, és una persona bastant influenciada per Nietzsche. Apareix evidentment per tot el que és els camps i les vies de l'hermenèutica i en cert sentit és el que l'està prolongant més, no? I aquí a Heidegger hi juga un paper molt important. I després apareix en la configuració del que podríem dir el pensament postmodern, en les bases del pensament postmodern. I després apareix en la famosa tríada de la filosofia, la sospita, en la filosofia francesa als anys 60, el famós llibre de Michel Foucault, Marx, Freud, Nietzsche, no? I sobretot amb Deleuze i la filosofia de la diferència, no? O sigui, s'escampa molt en registres molt amplis i superada ja l'obsessió que hi va haver un moment de convertir-lo en maleït per les seves ressonàncies amb el nazisme, no? Jo crec que és després de la Segona Guerra Mundial quan, podríem dir, la lectura de Nietzsche es neteja de terences desproporcionades, per dir-ho així, no? Ho deixem aquí, els he deixat aplanats. Sí, sí. Deu ser els efectes del martell nietzscheà, això. Aplanats i admirats. De veritat, moltíssimes gràcies. Crec que ha estat un autèntic plaer intel·lectual i gràcies no només per la teva intervenció d'avui, sinó per tota la tasca que estàs fent amb la coordinació del cicle i gràcies a tots per l'assistència.